Reflexió. Quin és el propòsit de la vida? Vis. Tot és voluntat de Déu. Qualsevol cosa que passa o que fem és per voluntat de Déu. Segons Spinoza, la vida és com una pel·lícula en què tot el que passa o fem depèn de l'essència de Déu, que vulgarment anomenem voluntat de Déu. Llavors, el propòsit de la vida és el que Déu ens fa seguir per a cada un de nosaltres. Tant pot ser odiar com estimar, però Déu ens fa normalment estimar més que odiar, perquè estimant la vida es defensa més a ella mateixa, ja que tot amor és també amor a un mateix, i tot odi és també odi a un mateix. Així, Déu ha fet que els éssers vius estimin, perquè ha creat la vida amb un instint de supervivència, però també ha fet que els éssers vius odiïn, perquè ha creat la vida amb un instint de mort.